Amb una visió catalana, jo crec que no havia vist mai tant nacionalcatolicisme des del franquisme. Per tant, també és una derrota de l'Església catalana, en molts sentits, no només els tòpics, els estereotipats, sinó que hem vist una derrota molt clara de l'Església catalana des d'un punt de vista de lideratges. Això algú dirà, ui, però com la resta de la societat catalana. És a dir, la visita del papa no deixa de ser un termòmetre en vermell del que és la societat catalana. Tots els nivells de líquid de la societat catalana estan en vermell i, per tant, l'Església catalana confirma. Volem recordar que els que hem estudiat el tema, un dels grans gols de la història va ser la dinamitació del bisbat de Lleida a l'any 1995-98, on molta gent veia que allò no tenia res a veure. Aquí ens obre la porta del que tots coneixem, del robatori, de l'espoli legal o il·legal de les obres de la Franja, de Sigena, i, per tant, ens dinamita la nostra història, que és el Comtat d'Urgell, que neix a Andorra i s'allarga fins a la Franja de Ponent. Per tant, on hi ha gent que veu religió, Catalunya no seria el que és sense la religió catòlica. Vull citar Montserrat, vull citar Poblet, vull citar el monestir de les Avellanes, que perquè algú no ho sàpigui és consegüent amb Poblet, i de la mateixa manera que els nostres reis estan enterrats a Poblet, els nostres comtes, els comtes d'Urgell, van fer cenobi real al monestir de les Avellanes. Per tant, si nosaltres som el que som, també és per la religió catòlica, ens agradi o no ens agradi. Per tant, això és molt important. Quan l'Església Catòlica Catalana pete, vull recordar, jo ho he dit aquests dies, l'Església Catalana no és l'Església Espanyola. I, per tant, tenim proves científiques al llarg de la història de que no ho és. Avui el que hem vist, aquests dies el que hem vist, és que aquesta església està dinamitada. I, per tant, no hi ha lideratges, no hi ha direcció, però igualment que no hi ha lideratges polítics, no hi ha lideratges socials i no hi ha lideratges empresarials. Catalunya és un pollastre sense cap. I, per tant, un pollastre sense cap també des d'un punt de vista religiós. Per això jo sempre cito, no? Al final estem parlant de Gaudí, Gaudí era qui era, i sempre cito, no? En aquest cas, i sempre recomano un dels grans llibres, no? Que és el que va fer Francesc Pujols sobre Gaudí. Per això nosaltres ens inventem una religió, com la religió catalana d'en Francesc Pujols, no? Per això Gaudí fa la Sagrada Família, perquè nosaltres busquem aquesta connexió amb Déu, busquem aquesta connexió amb el món, que és a través de la religió, a través de la política i a través del món econòmic o social.